Després de completar l'excavació a l'interior de l'església romànica i al costat sud, en els darrers anys les diferents campanyes que hem dut a terme s'han concentrat en aquesta zona oest del jaciment, just al davant de l'església romànica. Les diferents campanyes d'excavació que hem portat a terme en el sector oest, just al davant de la façana de l'església romànica, en aquests darrers anys ens han permès anar retrocedint en el temps fins a situar-nos pràcticament en el segle X. La campanya d'excavacions que preveiem per aquest 2020 es concentrarà precisament en èpoques anteriors a aquest segle X, per portar a terme l'estudi d'un seguit d'estructures que sembla que podem posar en relació amb l'església paleocristiana, que dataríem aproximadament al segle VI. La finalitat de la campanya, sobretot, serà identificar quina és la disposició d'aquestes estructures i també identificar-ne la seva funcionalitat. Els resultats de la campanya d'excavació d'aquest any també ens han de servir, a banda d'identificar, com dèiem, la funcionalitat i la disposició d'aquestes estructures més antigues, per a determinar quins han de ser els objectius de les properes campanyes d'excavació, especialment a partir de 2022, quan finalitzi el pla de recerca actual de 2018 a 2021. A partir del dia 13 de juliol començarem la campanya d'excavacions d'enguany i us anirem oferint progressivament informació de com es desenvolupa i els resultats que anem obtenint.